Bé, moltes gràcies per haver vingut a tots i totes. Fem en aquest mateix espai en el mes de gener vam fer una conferència pública sota el nom Tombem el règim, construïm la república, i on encaràvem al principi d'aquest any. Ens veiem amb l'obligació o amb el deure de convocar una altra volta una conferència política per sentar una mica les bases d'en quin moment estem i fer algunes propostes urgents pels propers temps i situar alguns punts d'alerta sobre el que ha passat les darreres setmanes i en quin moment estem en l'organització del referèndum. Ara fa quasi un any, el mes de juny, justament, en aquesta mateixa plaça, a les Escales, a la plaça del Rei, la CUP va celebrar una roda de premsa per posar al centre del full de ruta independentista la convocatòria d'un referèndum. Vam entendre no només que era un debat que s'estava tenint en molts espais polítics, fins i tot no estrictament independentistes, sinó que era una necessitat reconfigurar el full de ruta per posar a l'horitzó el referèndum. Estàvem llavors plenament convençuts que la infinita legitimitat democràtica d'unes urnes eren i són la clau de volta de l'expressió democràtica lliure i sobirana d'aquest poble i, en conseqüència, la clau de volta per a la ruptura amb l'estat espanyol i per a la construcció de la República Catalana. D'ençà d'aquell juny, ara ja fa 11 mesos, i seguint una cadena de confiances mútues amb el govern i els partits que li donen suport, la CUP ha posat tot el cos i tota l'ànima en aquest horitzó democràtic, el referèndum. L'única aliança, i és bo clarificar-ho, de portes endins i de portes enfora. L'única aliança de la CUP és amb el referèndum. Sobre aquest objectiu acordat, construïm la resta de compromisos i suports necessaris per a la seva execució. No ha estat, però, sinó amb cert desconcert, com hem assistit els darrers dos mesos, a picabaralles internes dins el govern. Un rumor permanent dins els partits que donen suport al govern, en articulistes i en diferents moviments socials al voltant de plans B electorals d'uns i altres. Una desconfiança mútua creixent, pànic a fer els primers passos de compromís amb el referèndum, amb tota lleialtat i amb l'únic objectiu d'acompanyar en la celebració del referèndum. Els darrers mesos la CUP ha estat coordinada intensament amb el govern, amb Esquerra i amb el PDeCAT, però aquestes reunions no han produït tot el que havien de produir. Malauradament, els calendaris han anat endarrerint-se a conveniència, les firmes posposant-se, les licitacions evitant-se. El govern no ha concretat propostes suficients. Per tant, creiem que aquest espai de coordinació, aquests mecanismes de coordinació que els darrers mesos havíem establert amb el govern i amb els partits que li donen suport per a l'execució del referèndum han deixat de ser vàlids. Segons informacions aparegudes els darrers dies als mitjans de comunicació, el govern s'hauria dotat d'un organisme propi per coordinar el referèndum. D'entrada i sense apriorismes, en general, celebrem tot esforç, tota concreció, tota coordinació encarada a celebrar el referèndum. No disposem de més informació sobre aquest òrgan, les seves funcions concretes ni la seva composició. Per tant, tampoc podem corroborar les informacions aparegudes a premsa sobre els seus components. El govern sabrà quins aliats tria i quins noms recupera. A nosaltres, us ho diem i creiem que hem d'advertir, alguns dels noms que han aparegut a premsa en generen més desconfiança que res. Cal anar de cara amb el referèndum, explicar obertament al país i al món cada pas que es fa per tal de garantir el referèndum, amb una comunicació pública del govern de forma transparent. Si es licita la compra d'urnes, anunciar una comunicació pública. Si el govern crea un organisme de coordinació intern, informar de tal decisió, no per suposades filtracions. Lluny de secretismes i confusions, la determinació ha de ser clara, de cara, honesta, irreversible i invencible. Una comunicació clara i pública del govern és la millor forma de generar confiança i de donar garanties. No es pot actuar des de la por ni des de les filtracions. Això va de democràcia i no hi ha plans B. L'únic pla que avalarà la CUP és la celebració del referèndum tal i com està acordat, perquè l'únic pla per exercir l'autodeterminació és la convocatòria unilateral d'un referèndum, amb totes les conseqüències que això suposa, en som conscients, davant d'un estat autoritari que no deixarà passar res. Les urnes han de sortir al carrer, els col·legis han d'obrir, la gent ha de poder votar, els responsables polítics i logístics d'aquest referèndum hem de ser conscients de què ens espera i estar preparats per entomar la repressió que vingui.
Per tenir-ho clar, i estar-hi a totes, cal esvair tota idea de pla B. No hi ha pla B que valgui. No hi ha avançament electoral que valgui, que seria una derrota en tota regla. Crec que això ho sabem tots. O un engany amb totes les lletres. No hi ha adjudicació de culpa a l'altre que valgui. Tot el govern ha de treballar plegat en el referèndum. I no hi ha full de ruta sobiranista alternatiu al referèndum que valgui. Us ho imagineu? Si el govern fos incapaç d'arribar fins al final a la determinació d'obrir col·legis i posar urnes, ningú més, ni al país ni a fora, es creuria la voluntat sobiranista d'aquest govern. Us ho imagineu? Un govern incapaç de desobeir i afrontar la repressió judicial, quina credibilitat tindria? Nosaltres ni ens ho imaginem ni volem imaginar-nos-ho. Per tant, demanem que s'aturin totes les propostes i especulacions per part dels actors sobiranistes entorn a cap pla B. Aquestes no fan més que desviar l'atenció i l'atenció sobre els passos que cal fer per convocar el referèndum. Únic aval democràtic intern i internacional que ens valdrà el dia D. Cal fixar data i pregunta. Estem fent campanya pel sí i encara no coneixem ni la pregunta ni el dia que serem cridats a votar. Cal superar aquesta situació immediatament, en la nostra opinió. La gent, les bases de la nostra candidatura, però no només, evidentment, de la resta de partits, però sobretot, sobretot la ciutadania en general, anhelen que els responsables polítics facin allò a què es van comprometre, dibuixar amb concreció l'horitzó de la data, el contingut de la pregunta. La resta, omplir d'arguments pel sí, pel no, pel que es vulgui, contraposar models de país, mobilitzar arreu la gent perquè tothom conegui que s'obre una oportunitat històrica, ja es farà, i es farà. Aquest poble ja ha demostrat que és tossut amb allò que creu. Només cal que es fixi ja la data, que es digui quina serà la pregunta que dirimirà el nostre futur. Ens sumem, per tant, com deia el Quim, a la incertesa i a la impaciència que genera aquesta última hora del govern i que se sent arreu del país. Aquesta dilació, entenem, només confon, desanima i decepciona, malauradament. I ara més que mai ens cal la gent armada d'arguments enfortida cada dia i fins al dia del referèndum, perquè així hi arribarem a sent moltes més, molt més fermes, carregades de raons, i res podrà impedir que posem finalment el vot a la desitjada urna. El debat de les garanties s'ha de tenir no en relació a una república de Plató, sinó en el context de l'ara i aquí, en un estat autoritari de dret i en una legalitat intervinguda que funciona a cop d'estat judicial. Qui no parteixi d'aquesta premissa evita el debat real i, a més, és deshonest. Amb l'argument s'atrapa en una fal·làcia circular i volguda que ni ajuda, ni clarifica, ni pretén tenir un debat polític sincer i valent. Nosaltres hem parlat de la Comissió de Venècia i fem nostre en tot allò que sigui possible per l'excepcionalitat jurídica en què ens trobem, tot el que sigui aplicable del seu codi de bones pràctiques sobre referèndums. Però nosaltres tampoc estem aquí per demanar permís a l'Estat espanyol per exercir el dret a l'autodeterminació. No delegarem en ningú l'exercici de l'autodeterminació, perquè, com diu la saviesa popular, cap esclau esdevé lliure apel·lant a la moral de l'amo. Ara bé, creiem necessari, d'una banda, que tots els actors polítics que aposten, que apostem per la celebració d'un referèndum tinguem un espai de seguiment tècnic del procés cap al referèndum i puguem verificar i conèixer les garanties i mesures que està prenent l'executiu. No amb l'objectiu de polemitzar-hi per interès partidista, sinó per generar la imprescindible confiança, remarco, la imprescindible confiança i seguretat en la celebració d'un referèndum amb totes les garanties possibles. En aquest sentit, ja hem fet arribar al govern, però des d'aquí tornem a emplaçar el govern i el president que habilitin aquest espai en la forma i temps més adequada. I alhora, emplacem també els comuns a fer aquest seguiment tècnic per tenir informació de primera mà del referèndum que s'està organitzant i poder jutjar, ara sí, i en tot cas, amb la informació a la mà. D'altra banda, volem reivindicar un dels acords no complerts del debat de política general que la CUP va posar fa uns mesos sobre la taula: la constitució d'un comitè d'experts juristes nacionals i internacionals que pugui fer un seguiment jurídic dels passos previs, dels passos durant i dels resultats d'aquest referèndum, i que es guiïn justament per les recomanacions de la Comissió de Venècia relatives a l'organització de referèndums. Aquest legal team, a més, també hauria de servir per fer un seguiment de les respostes judicials de l'Estat espanyol, tal i com la proposta de la CUP al debat de política general indicava.
Com tothom, també nosaltres coincidim en la necessària preservació de garanties bàsiques al referèndum. I en aquest sentit, en plantegem una triple garantia necessària. La garantia del dret a vot. Tothom que vulgui votar ha de poder votar, tant a Catalunya, en col·legis electorals, com a la resta del món. Garantia del recompte i dels resultats. Això exigeix la presència de funcionaris públics en totes les meses electorals en el moment del recompte i un sistema de configuració de les meses que no hauria de ser voluntaris, almenys doncs, en la seva totalitat. L'element de la imparcialitat ha de tenir un cert component d'oficialitat. Garantia d'una campanya lliure i equitativa. Hi ha d'haver activitat pública que obri el debat dels arguments del sí i dels arguments del no. A tot arreu, durant un període de temps no inferior dels 15 dies i amb especial implicació dels mitjans de comunicació públics que han de fer programació especial al respecte. I finalment, i fent-nos nostra també una proposta, una de les propostes de la darrera assemblea de l'Assemblea Nacional Catalana, volem fer un emplaçament a la creació d'un òrgan de coordinació del referèndum on hi formin part govern, partits, Esquerra, PDeCAT, CUP, Demòcrates Comuns i entitats sobiranistes. Aquest òrgan s'hauria de reunir periòdicament i fer un seguiment de tots els mecanismes i garanties que han de permetre el referèndum. Aquest òrgan hauria de tenir com a única lleialtat l'acompliment de la voluntat d'autodeterminació i la consecució d'aquesta amb un referèndum, sense apriorismes ni futuribles, sense partidismes ni ambigüitats. Hauria de ser unívoc. En les seves comunicacions, transparent, clar, diàfan, sense deixar lloc a cap interpretació, declaracions i contradeclaracions en diaris i tertúlies, sense deixar espai als interessos dels partits, que generen una confusió a hores d'ara incomprensible en un dels processos més importants polítics, un dels processos més importants polític que viurem com a poble. El pretext que hem sentit sovint de ser cauts o de ser hàbils, sovint amaga opacitat. No serem ni més àgils ni més intel·ligents que els serveis d'informació de l'Estat. Ni ho volem ser, perquè no tenim absolutament res a amagar. Amb l'únic amb el que podem tirar endavant és amb tenacitat, amb mobilització, amb voluntat política i amb més mobilització. Per tant, la transparència, la fermesa i dir les coses pel seu nom són l'única via que coneixem per avançar i ens sembla la més honesta. En un moment on Europa es tanca en les seves fronteres, en les seves pors, en xovinismes antics i en elits opaques, el referèndum ja no és una qüestió ni de legalitat ni de legitimitat. És una necessitat política i democràtica d'aquest poble posar urnes, obrir col·legis, obrir debats, obrir decisions i obrir un procés constituent. Moltes gràcies.